皆さん、ゾンビは好きですか？よかった、僕も大好きです。Volia tractar d'un zombi el més brut de tota la història, no? Dels zombis. なぜなら、それは、ゾンビが便所から出てくるからです。Perquè aquests zombis surten dels vàters. なぜそういう映画を作ったかというと、日本にはあの、踏み取り式トイレというものがあります。ボットントイレ。Perquè a Japó hi ha uns vàters francès, allò que ho fas sentat, no? I un forat al mig. あなたが君と一緒にゾンビが出てくるんじゃないかっていう日本人の人の子供たちはみんな思ってました。Els nens del Japó solen pensar que surten zombis dels vàters juntament amb les cartes, no? Como que ojo, Spain, me has dado, hay que irse casa. I aquest sentiment de terror m'agradaria que vosaltres poguéssiu sentir. Preparats? Okay. Zombie!